El nostre escaquista... Bon dia i bona hora, sóc el mestre FIDE Jorge Ramírez i no passa el vostre escaquista de confiança. Avui estic aquí per parlar-vos del torneig de candidats. Aquest torneig és el més important de tot el calendari perquè és d'aquí d'on sortirà el retador d'en Magnus Carlsen pel títol de campió mundial d'escacs. Ara, aquest torneig es jugarà a la ciutat d'Ekaterinburg, a Rússia, del 19 al 28 d'abril. I en realitat podem dir que no comença en aquesta data, sinó que es reprèn. Això perquè aquest torneig es jugava l'any passat, al mes de març, i clar, es va haver d'aturar per motius de la pandèmia. Això ens deixa dues coses interessants. La primera d'aquestes és que la classificació es manté. Això vol dir que no tots els jugadors comencen de zero, sinó que hi ha una taula de classificació prèvia i, clar, això fa que alguns jugadors estem més obligats a guanyar i que segurament tindrem més partides interessants perquè molts dels jugadors hauran de prendre molts de risc. Ara, l'altra cosa interessant és que aquests jugadors han hagut més d'un any per preparar-se per a aquest torneig sabent les condicions a les que s'enfrontarien. I això ens donarà un torneig espectacular. Comencem amb l'anàlisi d'aquest torneig. Per valorar millor les posicions pràctiques de cadascun d'aquests jugadors, hauríem de tenir en compte molts aspectes. Entre aquells, la quantitat de partides que es jugaran amb blanques, l'ordre d'emparellaments, perquè clar, no és el mateix començar jugant contra el més durs o contra els més fàcils o assequibles, per dir-ho d'alguna manera, i tampoc contra qui jugues amb negres i contra qui jugues amb blanques. Això és molt important. Evidentment, l'estil de joc, la classificació que hi ha ara, i doncs jo diria que aquests són els aspectes més importants i farem un petit i ràpid anàlisi de les possibilitats dels jugadors. Començarem pels jugadors que es troben sota la taula, l'Aleksenko i el Dingliren, i la primera cosa que hem de revisar és que haurien de guanyar 4 partides tan sols per empatar els líders en punts, assumint que els líders facin aquestes 4 partides taules. I això no és gens fàcil. No només això, sinó que en realitat, si volen guanyar aquest torneig, haurien de guanyar com a mínim 6 partides i l'altra fer-la taules, perquè clar, no podem assumir que els líders no en guanyaran cap. I per això jo diria que les possibilitats d'aquests són impossibles o gairebé impossibles. Després tenim un grup de 4 jugadors que porten 3 punts i mig i això vol dir que estan a 2 victòries dels líders i aquest sí que hi ha més possibilitats. I aquí sí és un factor més rellevant la quantitat de partides amb blanques. El Fabiano Caruana i el Wang Hao, aquests dos han de jugar 4 partides amb blanques i clar, per la qualitat, pel nivell de jugador i tot això, el Fabiano Caruana evidentment és el que té més possibilitat. El Wang Hao és un jugador molt fort, però no el veig guanyant 4 partides, és a dir, 2 per empatar amb els líders i 4 per superar-los i intentar quedar amunt de la taula. En canvi, el Fabiano Caruana sí que en podria. A més, té a la primera partida la seva partida clau. Per què la seva partida clau? Doncs perquè s'enfrontarà al Maxime Vachier-Lagrave, que és un dels líders i jugarà amb les peces blanques. Hi ha hagut més d'un any per preparar-se per a aquesta partida. Jo crec que aquesta partida serà una partida que ningú no s'hauria de perdre, perquè segurament li posarà una pressió que serà espectacular. Ara, què és el que passa amb els líders, el Maxime Vachier-Lagrave i el Nepomniachtchi? Comencem pel Maxime Vachier-Lagrave, que en realitat podríem dir que està un punt per sobre, una partida per sobre del Jan Nepomniachtchi, perquè té millor desempat. Per què té millor desempat? Doncs perquè la partida que van jugar l'any passat va guanyar el Maxime Vachier-Lagrave i el primer desempat és l'enfrontament directe. Aleshores, sí, està una mica amunt, però, i això és molt important, només juga 3 partides amb blanques i comença les dues primeres partides amb negres i té uns enfrontaments difícils. I ja hem vist que en la primera partida el Fabiano Caruana se'l tirarà sobre amb molta energia i serà una partida molt difícil. I clar, el Maxime Vachier-Lagrave no pot perdre pas aquesta partida, si no estarà amb molts problemes. No és només això. El Jan Nepomniachtchi li posarà molta pressió, tant al Maxime Vachier-Lagrave com a la resta de jugadors, per altres motius. Per què? Perquè és molt probable que el Jan Nepomniachtchi guanyi 2 o 3 de les seves primeres 4 partides. Per què? Perquè de les primeres 4 partides en juga 3 amb blanques i té contrincants
que a priori són més o menys assequibles per ell. I clar, si comença a guanyar, o almenys si guanya dues d'aquestes 3-4 primeres, el Maxime Vachier-Lagrave té l'emparellament més assequible, per dir-ho d'alguna manera, al final, però ja tindria més pressió. Si tu no comences a guanyar i veus que l'altre ja està un punt i mig per sobre, ja es posa la cosa difícil. Llavors, jo diria que el que té més possibilitats pràctiques per guanyar aquest torneig és el Ian Nepomniachtchi, després estaria el Maxime Vachier-Lagrave i en tercer lloc el Fabiano Caruana. Que, clar, si guanya la primera partida contra el Maxime Vachier-Lagrave, aquests es canvien de lloc, no? I per la resta ja serà una mica difícil. Fins aquí l'anàlisi del dia d'avui. Continueu gaudint dels escacs. Adeu, adeu.